Som el Joel i la Queralt i ara us farem una petita presentació del barroc musical. Alemanya és un estat que forma part de la Unió Europea. Els dos compositors més importants són Johann Sebastian Bach i Pachelbel. Va néixer a Alemanya el 1685 i va morir el 1750. Una de les composicions més importants és els concerts de Brandeburgo. Pachelbel va néixer el 1653 i va morir el 1706. Entre les seves obres destaca el cànon en re major. Un país sobirà membre de la Unió Europea. Dos compositors importants són Vivaldi i Monteverdi. Vivaldi va néixer a Itàlia el 1678 i va morir el 1741. Una de les composicions més importants són les sonates per a violins. Monteverdi va néixer el 1567 i va morir el 1643. Monteverdi és reconegut pels seus 6 llibres de madrigals a 5 veus. França és l'estat més gran de la Unió Europea. Els 3 compositors més importants són Lully, Charpentier i Rameau. Va néixer el 1632 i va morir el 1687. Va ser un ballarí, coreògraf i compositor francès d'origen italià. Quedarà a la història com a creador de l'òpera francesa. Charpentier va néixer el 1643 i va morir el 1704. La majoria de les seves obres són de música religiosa. Rameau va néixer el 1683 i va morir el 1764. Una de les seves obres més importants són les tragèdies líriques. Anglaterra és una nació que forma part del Regne Unit. Els dos compositors més importants són Handel i Purcell. Va néixer el 1685 i va morir el 1759. Les seves obres es divideixen en 2 grans grups, música vocal i música instrumental. El 1659 i va morir el 1695. Va fer unes 860 obres. Tenia 3 estils, música anglesa, francesa i italiana. Fins aquí la nostra presentació. Esperem que us hagi agradat. Gràcies.